Benvingudes i benvinguts en aquest nou sopar del Club Cortum. Com sabeu, avui tenim de convidada la Laura Freixas. Jo us he de dir, us he de confessar que quan l'Enric em va dir si la volia presentar i vaig entrar en el seu blog, em vaig quedar amb una frase que se'm va quedar gravada, que era soy lo que siempre quise ser, escritora. I vaig pensar, ostres, això està molt bé, no? Quina sort. I després, mentre pensava, sort no, perquè la sort no existeix. Normalment qui vol ser és perquè realment ho té clar i s'hi posa amb tenacitat i amb ganes de treballar per aquest camí. Crec que, vista la seva trajectòria, és el seu cas segurament. Els que sou aquí, segurament la majoria ja coneixeu la trajectòria de la Laura, per tant jo seré molt breu i així l'escoltem amb ella, que per això hem vingut avui, però dir-vos només que la Laura és feminista, és escriptora, ha escrit tant assajos com ficció, com també està escrivint columnes periodístiques. De fet, el seu últim llibre és una autobiografia amb perspectiva de gènere que es diu A mi no me iba a pasar. El títol ja crec que és prou suggerent per totes. Ha estat professora, és conferenciant, va fundar i va dirigir també durant diversos anys la col·lecció Mirall de Tinta a l'editorial Grijalbo i va presidir l'Associació Clàssiques i Modernes, de la qual actualment és la presidenta d'honor. Jo ja sense més us deixo amb ella i l'escoltem perquè crec que el títol d'aquesta conferència és molt suggerent i molt necessari en els temps que estem vivint. Benvinguda. Hola, bona nit. Moltes gràcies al Club Cortum per haver-me convidat. Em fa molta il·lusió estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies també a vosaltres, a tantes amigues conegudes i saludades. Abans que res us vull dir dues coses pràctiques. Una, que començareu a sopar amb mi o sense mi a 3:15, o sigui que si m'allargo no patiu, que el sopar servirà igual. Crec que hauré acabat, però per si de cas. I una altra, que si voleu fer fotos jo estaré encantada i si les poseu a les xarxes encara millor. Bé, el feminisme en el sentit modern existeix des de fa 3 segles i els seus objectius des del primer moment, el que el feminisme va considerar condicions necessàries i suficients per a la igualtat real, eren la igualtat educativa, jurídica i política amb el vot. Aquestes 3 fites s'han anat assolint. En el cas espanyol, la igualtat educativa podem considerar que es va assolir a principis del segle XX, quan les dones van poder entrar a la universitat. La igualtat política, en el cas espanyol, va ser el 1931 amb el vot, i la igualtat jurídica a partir de la Constitució del 78. Tot i això, veiem que estem encara molt lluny de la igualtat real, és a dir, que aquestes condicions eren necessàries però òbviament no suficients. I què és el que ha fallat, el que ha faltat? Jo crec que una resposta certa, encara que no sigui l'única, és la cultura. I avui us vull mostrar, sobretot a partir d'exemples i d'imatges, com la cultura segueix exercint la desigualtat entre dones i homes i la segueix naturalitzant i legitimant, la cultura dominant. I això ho faré donant només 3 o 4 o 5 idees bàsiques que aniré il·lustrant. Comencem pels barrufets. Va ser el primer llibre que jo vaig tenir a les mans i amb aquest llibre vaig aprendre una cosa que no em va dir ningú, però que era òbvia, que és que a la societat hi havia tantes dones com a homes, però quan de la realitat passàvem a la representació cultural i també social, política, etc. d'aquesta realitat, les dones havien desaparegut. Els barrufets són una representació de la societat humana, encara que siguin petits i blaus, i en aquesta representació pràcticament no hi ha dones. El segon llibre que vaig tenir a les mans va ser Astèrix i es repetia el mateix principi. És a dir, el poble, la societat, són tot homes. I això ho trobem també, aquest principi, que és el principi fonamental de la ideologia patriarcal, el trobem en el llenguatge.
home vol dir alhora ser humà i home masculí, mentre que dona no té aquesta potencialitat. És a dir, la idea fonamental és que la humanitat és masculina, l'home és tot el ser humà i la dona és, respecte a això, un accessori, una desviació, etc. Aquest és, doncs, el primer principi i el principi fonamental, però n'hi ha d'altres. Torno als barrufets, que donen molt de sí. Veieu que els barrufets, ho recordareu, cadascú té una professió o una personalitat. Són diferents, això sembla molt obvi, però ja veureu que no ho és. Hi ha el barrufet esportista, el barrufet poeta, els barrufets polititzats, el barrufet malcarat, i trobem el mateix a Asterix. Hi ha homes que són petits i astuts, n'hi ha que són ingenus i uns bonjans, n'hi ha un que és el metge o el druida, n'hi ha un altre que és el poeta, i les dones. Veiem que hi ha una gran varietat de personatges masculins i en canvi el personatge femení és un de sol i la seva característica quina és? És esportista? És poeta? És malcarada? És polititzada? No, és dona. És a dir, la idea és que la identitat d'una dona és únicament el fet de ser dona, no necessita cap adjectiu perquè no està individualitzada. En català no veiem la diferència, però en castellà o en francès el seu nom és Pitufina, o sigui, no és pitufo poeta, sinó pitufina, és a dir, és espècie pitufo, sexe femení i poca cosa. I fixeu-vos l'absoluta identitat amb el personatge femení del poble d'Astèrix, Falbalà, que és idèntica, o sigui, el mateix posat entre sexy i una mica innocent, els mateixos cabells rossos, la mateixa actitud, és a dir, els personatges d'Astèrix i els dels barrufets són molt diferents entre ells, però en canvi els personatges femenins són idèntics. I això ho veiem en moltes coses, us he portat per exemple aquests dos cartells de pel·lícules infantils i juvenils, on veiem el protagonisme i la varietat dels personatges masculins. Poden ser metges, guerrers, savis, etc. I en canvi de dones, o només n'hi ha una, o n'hi ha dues, perquè així es poden barallar per l'home, i n'hi ha una de rosa i l'altra morena, però bàsicament sempre són joves, sempre són maques i sempre tenen el mateix paper. Per tant, el segon principi d'aquesta ideologia patriarcal és que els homes són diferents però les dones són totes la mateixa. Jo crec que això explica per què moltes vegades en una comunitat, per exemple la Real Acadèmia Espanyola, composada només d'homes, quan per fi s'obre a les dones en fan entrar una, perquè no en calen més, perquè total són totes iguals. Ells necessiten ser molts perquè representen diferents ideologies, generacions, procedències geogràfiques, però durant molt de temps la Real Acadèmia només va tenir una dona. Després en va tenir una altra de repuesto per si la primera es moria. I després, a poc, n'han anat entrant d'altres, però molt a poc perquè no en veuen, diguem, la necessitat. I quin és el paper d'aquestes dones? Hem vist que tots els personatges masculins que hem vist es defineixen per la seva professió, però també pel seu caràcter, la seva personalitat, la seva posició dintre del grup, és a dir, la seva relació amb altres homes, i en canvi les dones es defineixen per la relació amb el personatge masculí, que sempre és una relació més que té a veure amb el paper afectiu sexual. Fixeu-vos un altre cop l'absoluta identitat entre aquests dos personatges femenins. Per sortir de l'àmbit de la literatura infantil, ara us poso un exemple de cinema adult, i m'agrada posar aquest exemple d'aquesta pel·lícula perquè és una pel·lícula que es va considerar amb certa raó una pel·lícula innovadora pel que fa als papers de gènere, perquè els dos personatges, Javier Cámara i Ricardo Darín, són personatges que són amics i un d'ells, el que interpreta Ricardo Darín, és un actor, està malalt, s'està morint, i el seu amic viatja des de Canadà a Madrid per cuidar el seu amic. I això és veritat que és una cosa innovadora, el fet de presentar personatges masculins com a vulnerables, presentar una relació d'afecte entre ells, etc. Però
mirem altres característiques d'aquesta pel·lícula i veurem aquestes característiques que hem estat veient. Primer, ells són, aquests dos homes són els protagonistes i apareixen absolutament en tota la pel·lícula. Hi ha personatges femenins però tenen una presència mínima. Després, ells es defineixen, igual que els barrufets, igual que els personatges d'Astèrix, per ells mateixos. N'hi ha un que és actor i l'altre és professor i un està malalt, és a dir, per les seves pròpies característiques i per les relacions entre ells. Són amics. I a més, després apareix un fill i hi ha relacions entre pare i fill. En canvi, les dones no només apareixen molt poc, sinó que d'elles no sabem res. Sembla que no és gens important si tenen una professió, si tenen una personalitat, quines relacions poden tenir entre elles, sinó que només apareixen en tant que són l'exdona, la dona actual, la nòvia, la cosina o la cuidadora. Sovint trobem iniciatives molt ben intencionades que se suposa que són per celebrar a les dones, però que de fet estan legitimant una altra vegada aquesta ideologia que les condemna a un paper secundari. Per exemple, aquest llibre, Musas de Barcelona, que recollia les figures de 25 dones que havien estat importants a la història de Barcelona. En què consisteix ser importants per la història de Barcelona? Doncs vol dir que han inspirat artistes masculins de la història de Barcelona. I això fa que en aquest llibre apareixin en el mateix nivell una actriu, la Teresa Gimpera, una senyora que era molt maca i es va casar amb un pintor, i aquest pintor, que era el Ramon Casas, la va pintar molt, i una brigadista internacional, que ja té gràcia, que et jugues la vida per les teves idees i te'n vas a un altre país amb un fusell i passes a la història perquè eres molt maca i vas inspirar un fotògraf que et va fer una foto. És a dir que, en fi, això, quan ens diuen, quan hi ha gent que vol considerar-se feminista només perquè es consideren feministes, caldria dir-los que les feministes portem molt de temps analitzant les coses i que la bona voluntat no és suficient, perquè de bona voluntat aquí n'hi havia, però una altra vegada és aquest paper accessori i secundari de definició per la seva relació amb homes. Per tant, tercer principi de la ideologia patriarcal. L'home es defineix per ell mateix i per les relacions amb altres homes. De qui és fill, de qui és mestre o deixeble, de qui és amic i de qui és enemic. I en canvi les dones no es defineixen ni per elles mateixes ni per la relació que tenen entre elles, sinó exclusivament per la seva relació amb els homes. Hi ha una cosa que no l'he posada al PowerPoint, però ara me'n recordo, hi ha una frase que a mi sempre em va fer molta gràcia, per dir-ho així. La primera vegada que la vaig veure era un titular del Mundo, fa molts anys, i deia: un islamista, su mujer y su hermana mueren en un atentado suicida en el Cairo. És a dir, veiem com quan la realitat és igualitària, perquè hi ha tres persones que han fet exactament el mateix, la cultura la processa i ens la dona convertida en ideologia patriarcal. Ell es defineix, ell és el protagonista perquè sí, per definició, i es defineix pels seus actes i les seves idees. I elles, per definició, són definides només en relació, per la relació familiar, afectiva, amorosa que tenen amb ell. Ara us posaré, després dels barrufets, que era com el nivell 0 o 1, ara pugem una mica i us posaré un exemple una mica més sofisticat. Aquest exemplar d'una revista cultural. Aquí diu Mujeres Bestseller. El tema central d'aquest suplement d'ABC era entrevistar una sèrie de dones escriptores que venien molts llibres, la Matilde Asensi, la Julia Navarro i no sé qui més. Aleshores, primer, per què entrevisten a dones que venen molt? No donen cap explicació, o sigui, per què a dones que venen molt i no a dones que fan molt bona literatura i venen poc, o a homes que venen molt? No ho expliquen, no donen cap xifra, perquè evidentment no la donen perquè no hi és, diguem una xifra que demostrés que les dones venen més, però senzillament les entrevisten i ens quedem amb la idea que les dones venen molt fent una literatura així de mig pèl. I normalment, quan en una revista el tema central consisteix en entrevistar algú, i a més és el tema de portada, què poses a la portada? La foto d'aquesta persona o d'aquestes persones que entrevistes. Però la cultura patriarcal és molt reàcia a donar protagonisme i imatge a dones grans i amb autoritat.
Per tant, a més, una altra característica de la cultura patriarcal, que aquest és un tema molt interessant que algun dia espero ficar-me i estudiar-lo, una altra característica és substituir les dones reals per una dona inventada. I aquí és el que fan. Tenen dones reals que podrien fotografiar i posar a la portada, però en comptes d'això posen la barrufeta. És a dir, posen una figura d'una dona maquillada, amb els cabells rossos, pintada de rosa, per si no havíem entès que fonamentalment és una dona, i d'aquestes escriptores en diuen mujeres bestseller. És a dir, la idea és que, com amb la barrufeta i amb la d'Asterix, la idea és que les dones no tenen altra identitat que la de ser dones. Bé, elles diuen que són escriptores, però, en fi, bàsicament el que són és dones. I a més fan bestseller. Pels entesos, bestseller vol dir que no fan bona literatura. Per tant, tenim un altre exemple d'una iniciativa que sembla celebrar a les dones i que són d'aquelles que justifiquen que després les diguin però què més voleu si esteu a tot arreu, etc. però que de fet les estan degradant. I fixeu-vos a més el contrast entre aquesta imatge que ha negat la imatge real de les dones reals i l'ha substituïda per l'estereotip de la cultura patriarcal i aquestes dues. Ells, un escriptor i un compositor, que són homes, sí que tenen dret a un nom propi i a una imatge individualitzada. I ara donem la volta en aquest suplement i veiem, en el Día del Libro regala la mejor literatura. En aquí ja no parla ni de mujeres ni de bestseller, és bona literatura sense sexe. Casualment, però, els 6 llibres són d'homes. I en molts d'ells, a la portada hi ha una imatge de dona. Això em porta a un altre principi de la cultura patriarcal, que és considerar l'home com a subjecte i la dona com a objecte creat per l'home o accessori per aquesta creació masculina. I aquest principi el veiem en una observació que fa Lucy Irigaray, que a mi em va semblar interessantíssima. No m'hi estendré i a més el llenguatge no és la meva especialitat, però ella diu, després de fer un estudi, etc., arriba a la conclusió de que el llenguatge no ens transmet una imatge del món on hi ha una parella creadora, hi ha un element masculí i un element femení que junts creen, sinó que el llenguatge ens transmet la idea de l'home com a creador i el que és femení i una identificació, diguem, de les dones amb les màquines, amb els accessoris o amb els productes. Per exemple, el músic i la música, o el tècnic i la tècnica, o en els arbres frutales, no sé com es diu en català, el peral i la pera, el manzano i la manzana. Cosa molt curiosa perquè diguem que més aviat seria lògic el contrari, que fos el principi creador fos femení. Aquesta idea de la dona com a objecte la veiem en la freqüència d'imatges de dones sense cap. Si us fiqueu a internet i poseu Headless Women of Hollywood, trobareu algú s'ha entretingut a recollir cartells d'aquests i n'hi ha moltíssims. És a dir, la dona com a un cos no individualitzat, no humanitzat. Els que són humans són els homes que apareixen aquí o que apareixen aquí o que apareixen aquí, i ella com un objecte passiu, que és l'objecte de desig o l'accessori del desig masculí. És a dir, el que és subjecte i desitja és l'home. I això ho veiem també en una altra característica que realment és pròpia d'objectes, que és el fet de retallar, de tallar a trossos. Això ho fa la cultura i ho fa la societat, per exemple, amb la prostitució o amb els ventres de lloguer, que és una manera com de tallar una dona a trossos i dir aquest tros el fem servir per aquesta cosa. Això es veu en els cartells de Hollywood que us he ensenyat, o en aquest cartell publicitari, o en aquesta imatge que és molt freqüent. No sé si us heu fixat, però les dones embarassades se les representa tallant-se el cap. La imatge més freqüent de la dona embarassada és sense cap. I això això és una cosa que, com que ens hi hem acostumat, no ens hi fixem, però que és molt forta, que té unes connotacions i un significat enorme, perquè tallar el cap vol dir deshumanitzar i vol dir desindividualitzar. És a dir, sense cap, un ventre embarassat s'assembla al d'una dona al d'un altre animal. I ens diferenciem les unes de les altres per la cara. La panxa embarassada és molt semblant. Aleshores, tallar el cap és
negar la condició de ser humà, la condició d'individu, la condició de subjecte. I he triat aquest dels molts exemples, aquest exemple que és una campanya publicitària perquè donem diners perquè els nens a Àfrica neixin sense sida, i aquí posa, per si no ho veieu, hazte amigo de Malik, perquè aquest Malik neixi sense sida. I veieu que aquest Malik encara no existeix, encara no ha nascut, però ja és el protagonista, per això ocupa el centre de la imatge, ja té nom, té futur, té amics, té drets, i ella, que és la seva mare, que serà la que es prengui els medicaments, que també pot tenir sida, etc., ella és el recipient. D'aquesta consideració de la dona com a objecte s'extreu la conseqüència de que ha de ser muda, que és com són els objectes. I efectivament el mandat de silenci és una de les altres característiques de la cultura patriarcal. Coneixeu sens dubte aquestes frases de Sant Pau a l'epístola als Corintis, on he marcat en vermell les tres idees fonamentals, o tres de les idees fonamentals del patriarcat, que és la dona s'ha de sotmetre, antes muestren sujeción, la dona té un espai que és el de la casa i la resta de l'univers és espai masculí, ha d'estar a casa, i l'altre és que calli. Això és del 57 després de Jesucrist. Passen 1500 anys i Fray Luis de León diu exactament el mateix. I podria posar molts exemples entremig, o sigui, no és cap casualitat, hi ha una continuïtat. Potser pensareu que això és molt antic, doncs ara us posaré un exemple modern. Aquest noi que es diu Kevin Roldán, que sembla ser que té un cert èxit i canta, té una cançó que diu «Quiero una mujer bien bonita, callada, que no me diga nada, que cuando me vaya a la noche y vuelva en la mañana», és a dir, això pressuposa que ella es queda a casa i que ell és el que pot sortir i entrar, «no diga nada, que aunque no le guste que tome, o sea, que beba, se quede callada y no diga nada», per si no ho ha entès, repetim. «Quiero que sepa bailar, que nunca salga sola, que nunca quiera pelear, quiero una mujer que no diga nada». Com Fray Luis de León, amb gomina i ulleres de sol. Per tant, aquest és un altre principi de la cultura patriarcal i aquí l'exposo en la forma més crua. Xupa i calla. Bé, passem a un altre principi de la cultura patriarcal que trobem en el diccionari, que és el fet que tot el que és masculí té una connotació a priori positiva. I això ho veiem en locucions, en adjectius com viril, caballeroso, i en locucions com hombre de bien, gran hombre, hombre de pelo en pecho, todo un hombre, ¿qué más hay que decir? I en canvi, del costat femení, trobem, a més d'excepcions com femení igual feble, una infinitat de paraules pejoratives només aplicables a les dones. Per exemple, una dona autoritària és una marimandona, no hi ha un equivalent per l'home autoritari. Una dona sàvia és una marisabidilla. Hi ha altres paraules com arpia, bruixa i centenars de sinònims de puta. Per tant, el que és masculí té un valor positiu i el que és femení té un valor negatiu. Jo m'he fet una pregunta. Quina és la característica que s'atribueix als homes i que es considera positiva? O sigui, aquesta associació de masculí igual positiu, per on passa? I la resposta és molt fàcil. Pel poder. És a dir, la representació positiva dels homes és sobretot la dels homes poderosos. Això comença amb els barrufets o amb Asterix i segueix amb la celebració d'homes que per altra banda són tan diferents com un conqueridor que allibera la pàtria, suposem, com el Cid, i un narcotraficant. Què tenen en comú? Per què la cultura els celebra a tots dos? No he vist la sèrie i suposo que pretén ser crítica, però el fet que hi hagi una sèrie basada en aquest senyor Escobar, que és un narcotraficant, i que sigui una sèrie rodada, doncs no sé, a Hollywood, milions de dòlars, etc., ja és una celebració. I el que tenen en comú, evidentment, és l'ús del poder i no importa per què l'utilitzin, quin sentit li donin. Són poderosos i això fa que la cultura patriarcal els celebri. En canvi, una característica absolutament fèrrea de la cultura patriarcal és que la dona poderosa, o exitosa o sàvia,
sempre, sempre, sempre és presentada com a dolenta, malvada o ridícula. Des dels personatges de la madrastra i la reina, són dones que tenen poder, la reina. I ridícula, les precioses ridícules de Molière, el personatge de la dona del jefe Asterix és un personatge ridícul, etc. I ara us posaré un exemple nostrat de TV3, que és la directora de l'Institut de Merlí. En el món de Merlí, que és una sèrie que passa a un institut, ella és el personatge més savi, més poderós, és la directora de l'institut. Doncs bé, no només és un personatge absolutament odiós, i en el guió la fan morir, sinó que com la fan morir? Li cau al cap una cisterna de vàter. És a dir, no n'hi havia prou d'eliminar-la, a més, se l'ha de ridiculitzar. En canvi, si l'home poderós és un model absolutament positiu, la dona poderosa és un model absolutament negatiu. Quin és el model positiu de dona? La dona que se sotmet, la dona que pateix, la dona destruïda. Per començar, el gran model femení en una cultura judeocristiana és la Verge Maria, que l'única frase que diu pràcticament a la Bíblia és, me la sé en castellà, hágase en mí según tu voluntad, és a dir, és la submissió, una frase en la qual no hi ha ni tan sols subjecte, no diu jo haré el que tu digues, sinó jo no existeix en mi, o sigui, jo sóc el recipient, el vehicle per un projecte de fill, que és un projecte únicament masculí. Jo crec que si tanta gent se'n passa això de la gestació subrogada altruista és perquè tenen aquest precedent, o sigui, perquè realment és un precedent que a més no és una cosa aïllada, és que és coherent amb tot el que us estic explicant. Les dones existeixen com a objectes per posar-se al servei dels que tenen projectes, que són els homes. I després hi ha una, diguem, idolatria de la dona que pateix. Per exemple, en el bel canto, totes aquestes dones que arriben al seu moment de plenitud quan es moren. I aleshores moren d'amor, i aleshores tenen la gran ària, i és la celebració del sofriment femení. I d'això passo a la justificació de la violència contra les dones. Com es justifica? Això és una altra característica absolutament central de la cultura patriarcal, és justificar la violència contra les dones. Com es justifica? Presentant-la com una cosa eròtica, és a dir, presentant una escena de violació com una cosa atractiva i amb glamour, no com una cosa sinistra i sòrdida i horrorosa, sinó és una violació de marca, a més, és marca Dolce & Gabbana. O en aquest desfile de modes de David Delfín, on s'erotitza a una dona que evidentment evoca la tortura i l'execució, i això se suposa que és una cosa que fa aquesta dona atractiva. Un altre recurs és presentar la violència contra les dones com una cosa humorística, per exemple en aquesta publicitat on veiem Berlusconi somrient a l'espectador que es presumeix home, amb una complicitat masculina, rient-se d'aquestes tres dones que porten lligades i amordassades en el cotxe, o presentant la violència com una forma d'amor amb una història estàndard que és el maltractador enamorat i la submissa feliç, des del Fantasma de l'Òpera fins a Atame, vull dir, hi ha moltíssims exemples d'això. Per tant, els principis de la cultura patriarcal són aquests. Els homes, l'home és tot i la dona és només una part. Els homes es defineixen per ells mateixos i per la relació amb altres homes, i en canvi les dones es defineixen per la seva relació amb els homes. Els homes són individus, són diferents, les dones són totes la mateixa, són gènere, no són individus. Els homes són subjecte, les dones objecte. Les dones reben un mandat de silenci. L'home bo, positiu, és el poderós i la dona bona és la que se sotmet. La poderosa és dolenta i es justifica la violència contra les dones. Ara bé, aquesta és la cultura dominant, però no és l'única. Les dones creadores, estic simplificant, sé que hi ha excepcions, sé que hi ha matisos, però en fi, estic resumint 3.000 anys de cultura en 5 minuts, no em demaneu més, però crec que bàsicament el que us estic dient és així. Les dones aporten coses noves que després s'integren, diguem, a la cultura comuna, i per tant res no impedeix que hi hagi homes que també facin cultura d'aquesta que us mostraré ara, afortunadament, però són les dones qui ho introdueixen.
aporten les dones creadores, aporten nous personatges de dona, o sigui, ja no és només la barrufeta o personatges semblants, sinó que amplien molt la gamma, integrant la noia, la nena, l'adolescent, no com a objecte de desig sexual, sinó per ella mateixa, la vella, la dona gran, no presentada com a bruixa, sinó també amb la seva personalitat, la mestressa de casa, que és una cosa que en la realitat d'estar plena i a la literatura no apareixia mai, la vida de la mestressa de casa, perquè Madame Bovary és una mestressa de casa, però no apareix en tant que mestressa de casa, sinó en tant que amant o esposa. El personatge de la dona artista. Després us deia que en la cultura patriarcal les dones es defineixen per la seva relació amb els homes i en canvi en aquesta altra cultura les dones tenen relacions entre elles i això és un tema central. Per exemple, mares i filles o, per exemple, amigues. I després, sobre les experiències compartides, per exemple, la parella, l'amor, la sexualitat, les dones introdueixen un altre punt de vista, com ho fa Anais Nin en el seu diari amorós o Elfriede Jelinek. I en aquestes experiències finalment compartides, perquè són experiències d'homes i dones, com són la prostitució o la violació, també les dones donen un punt de vista propi, que això pràcticament és una cosa absolutament marginal i absent de la cultura fins que ara comença a haver-hi alguns testimonis com aquest llibre de la Nelly Arcand o Una mujer en Berlín. També les dones donen el seu punt de vista de la violència masclista, com fan Najat El Hajmi o Itziar Boyain, i d'altres experiències compartides, com són les experiències històriques que ens les expliquen com a coses d'homes, sigui la conquesta dels pols o sigui la revolució iraniana, les dones ens donen un altre punt de vista on les dones hi són, com hi eren a la realitat, però la representació cultural les havia eliminades. Després les dones introdueixen sobretot un gran tema que en la cultura masculina hi és molt poc, que és el de la maternitat. Aquí tenim una pintura de la Paula Bonet i aquí un llibre molt interessant de la Irene Vilar. I després, que és la pausa publicitària, jo he venido a hablar de mi libro. Jo parlo també de totes aquestes coses en el meu últim llibre. En fi, en resum, aquesta seria la cultura de la desigualtat, un protagonisme absolutament masculí, on els homes són quasi tot i les dones són una petita part, on els homes són individus i les dones són un estereotip, on els homes es defineixen per ells mateixos i la relació entre ells i la dona per la relació amb els homes i que repeteix estereotips. I en canvi, en aquesta cultura de la igualtat, que com dic és bàsicament una cultura creada per dones, tot i que després afortunadament es generalitza, trobem protagonisme femení, una visió de la realitat on dones i homes estan al mateix nivell, dones definides per elles mateixes i per relacions amb altres dones, a més de les relacions amb els homes, nous personatges, nous temes i nous punts de vista sobre els temes generals o les experiències compartides. Per tant, perquè la cultura transmeti valors d'igualtat i creï una visió més real de la realitat, no una visió tan parcial, és molt important que hi hagi dones creadores. I bé, quantes dones creadores hi ha? Fins fa poc les dones estaven bastant excloses de la formació, de l'educació, com a mínim en els seus nivells més alts, i era difícil que fossin creadores de pel·lícules, de teatre o de literatura. Però des dels anys 90 a Espanya i altres països les dones són de fet majoria entre els llicenciats universitaris, per tant aquesta raó ja no té validesa i per tant podríem esperar, perquè a més han passat 30 anys, que ja hi hagués igualtat en la creació literària, teatral, artística. Veiem ara les dades. Són dones el 16% dels directors de teatre, el 6% dels directors d'orquestra, el 7% dels directors de cinema, el 4% d'artistes espanyols representats a Arco i el 5% dels que han guanyat el Premi Nacional de Narrativa. Aquestes dades són una mica antigues, del 2011, però com que porto molts anys estudiant dades com aquestes, us puc dir que hi ha altibaixos, ara estem en un moment bastant alt, per tant aquests percentatges ara són més alts, però són
una mica més alts, no gaire, i a més he vist moltes vegades que després d'un alt venia un baix, per tant no ens en podem refiar gaire. Per tot això, aquesta és la segona pausa publicitària, unes quantes dones del món de la cultura vam crear l'any 2009 una associació per la igualtat de gènere en la cultura. Avui tenim la seva presidenta aquí, l'Anna Cavaller, que està al meu costat, jo sóc la presidenta d'honor. Us convido a conèixer aquesta associació i tant de bo que a fer-vos-en socis o sòcies, perquè tenim homes i dones, i això és el que us volia contar just a temps per sopar. Moltes gràcies.